L'altra qüestió és l'atenció al públic, que és el que potser genera més polèmica, no? Ens han d'atendre en català? Si ho demanem, sí. La llei també és molt clara amb això. No només aquestes que he citat, sinó fins i tot l'Estatut, que és una llei més bàsica encara, ja estableix que totes les persones tenen dret a ser ateses oralment i per escrit en la llengua oficial que elegeixin en llur condició d'usuàries. Llegeixo literalment. Això vol dir que és l'usuari, és el consumidor el que decideix en quina llengua es farà aquella operació de compra-venda, no? I si l'usuari diu que vol que l'atenguin en castellà, se l'ha d'atendre en castellà. I si diu que vol ser atès en català, doncs igualment ha de ser atès. El problema és quan la persona que t'atén doncs, no parla català, per exemple. Clar, el problema és quan el dependent no parla català. Mal fet, perquè... Però això passa sovint. Sí, passa per diversos motius. La llei, també s'ha de remarcar, la llei parla de les empreses, no dels treballadors. És l'empresa la que té l'obligació. Això significa que si aquest dependent, aquest cambrer, no està en condicions de parlar en català, ha de buscar-ne un altre que sí que estigui en condicions. Sobre aquest punt hi ha hagut una certa polèmica perquè hi va haver uns recursos, tot això, com tot, va anar a parar al Tribunal Constitucional i el Tribunal Constitucional ho va validar. Va dir, sí, és així, si tu demanes que t'atenguin en català, t'han d'atendre en català. Va fer unes matisacions, una cosa molt, molt lleu, que diu, bàsicament diu, el que no pot ser és que si tu reclames aquest dret, d'aquí es derivi la imposició en general d'una llengua sobre una altra. És a dir, jo no em puc anar passejant per un centre comercial dient-li a tots els dependents, ara m'has de parlar en català o en castellà, sinó que la qüestió és solucionar aquella situació de compra. Si tu demanes que t'atenguin en català, ho han de fer. I què passa si no ho fan? Si de vegades hi ha qui es queixa i diu que s'han negat a fer-ho, m'han dit que no, que no tenen per què, què tal, no? El que toca aleshores és fer una queixa. Però una queixa és una reclamació amb el full oficial. No s'ha de confondre amb el full de queixes que pot tenir un establiment. Amb el típic llibre de reclamacions, no? Sí, però és un llibre oficial, les reclamacions. Sí. Moltes grans empreses el que tenen són fulls de queixes i suggeriments als clients que no surt de l'empresa. Després s'ho mira el gerent o qui sigui. Per valoració interna, no? Sí, grau de satisfacció. I ja està, però allò no té més recorregut. En canvi, el full de reclamació és un full d'aquells autocopiatius en què tu et quedes un exemplar, l'establiment se'n queda un altre i un altre va parar a la Generalitat, a comerç i consum, que és qui ha de valorar-ho i, si cal, ha de posar una sanció o, més que una sanció, perquè això sempre és l'última tecla que has de tocar, buscar una solució. De dir, escolti, vostè té aquesta actitud que és negativa respecte als drets del consumidor, què li passa? Quin problema té? Que és que no té cap dependent que sàpiga, li farem un curset. Que és que no ha tingut temps de posar els textos, els rètols en català, ja li traduirem. Sempre hi ha una solució. Però això, si no consta per escrit, si no hi ha una reclamació oficial, és molt difícil de saber i de discernir si realment és això. Un full de reclamació va signat per tothom, segell de l'establiment, del reclamant, de qui té drets, i en definitiva ens queixem moltes vegades que no es respecten els nostres drets, però també hem de ser nosaltres que els hem de fer respectar. I tot això, Jordi, perdona, sempre també al petit comerç, però també a les grans superfícies. A tots, sí. Perquè a vegades a les grans superfícies encara és més complicat, no? O no tant. Les grans superfícies tenen més recursos. Un gran centre comercial té recursos per fer-ho. De vegades et diuen és que som una franquícia i la central la tenim a Chicago. És igual. Tu estàs treballant a Catalunya i estàs treballant amb usuaris de Catalunya. Per tant, t'hi has d'adaptar. I la llei ho especifica. Diu, encara que tinguin la seu fora del territori, si estan treballant aquí, s'han de subjectar a això. És una obligació, però ja dic que les faltes, les vulneracions d'aquests drets s'han de denunciar, no amb l'ànim de castigar ningú, no amb l'ànim de posar multes, que existeixen,
però que es fan servir poc, sinó amb l'ànim de solucionar problemes. Moltes vegades, allò que dèiem abans, sobretot amb estrangers que obren comerços, aquí moltes vegades és simplement perquè no coneixen la normativa o que fins i tot ells mateixos tenen dificultats. Hi ha xinesos... Però quan obres un comerç has de conèixer la normativa del lloc on obres el comerç, no? En principi sí, en principi tu has de demanar un permís i l'Ajuntament t'ha de concedir el permís per obrir-lo. El que passa és que a la pràctica es va donar una situació problemàtica, que era que molts comerços deien, ostres, és que jo he d'estar, quan demano el permís, he d'estar pendent de l'informe de l'enginyer municipal, de l'informe de no sé què, de seguretat, de normalització lingüística, de tot això, i passen mesos, jo he d'estar pagant el lloguer del local i no puc obrir. Aleshores, l'Ajuntament, no aquest, en general a tot Catalunya, es va inventar una cosa que era una comunicació prèvia. El comerç comunicava que obria i que mentrestant estava fent els tràmits de legalització. Però clar, això significa que ningú li ha donat permís. Quin és el problema? Que l'emprenedor, el comerciant, s'aventura a posar un rètol sense saber que aquell rètol ha d'estar en català. Sí, l'ha de canviar. I després li has de dir, ei, ara l'has de canviar, ara has de tornar a pagar-ne un de nou. Problema. Tot això es resol amb informació, sobretot. Nosaltres ara començarem una campanya sobre establiments comercials, però d'això ja us n'informarem la setmana que ve. Molt bé.